Crec que és emocionant tornar a estar asseguts aquí al voltant de la taula de crisi de Can 60. Una celebració d'aquesta es va produir l'any 2015, quan arquitectes de capçalera dins el workshop Piso Piloto, el CCCB, van contactar i van conèixer una situació molt complexa, que és la que estàveu viscut vosaltres. Estàveu a punt de desaparèixer d'aquest edifici tan singular perquè simplement no es renovarien els lloguers. No? De fet, vam començar posant aquesta oficina d'atenció a la ciutadania gratuïta, no? La vam col·locar en el marc del que era el Piso Piloto, que vam construir aquell container al mig del pati de les dones del CFD, no? Que vam obrir aquest espai, aquesta oficina gratuïta a la ciutadania perquè la gent del barri vingués a preguntar-nos si des de l'arquitectura podíem ser útils per resoldre els seus problemes. Crec que un fotimer de tipus de casos diferents, no? Però jo crec que el més intens i interessant que amb el que vam estar treballant, no sé, sens dubte que en 60. Arquitectes de capçalera va néixer just ara fa 10 anys, estem al 10è aniversari. Va néixer a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, per OPC, una escola pública, on l'any 2013 estudiants i professors vam decidir que teníem que repensar cap a on portaven la docència, la formació dels futurs arquitectes. Estàvem enmig d'una gran crisi, la crisi del totxo, i creiem que l'arquitectura, sobretot pensant en l'habitatge i en la ciutat, tenia que agafar una amplitud de mires, no? Teníem que ampliar el camp d'actuació possible dels futurs arquitectes cap a una manera d'entendre la ciutat, cap a una manera d'entendre l'habitatge. I va ser molt important entendre que, coneixent les situacions des de dins, treballant des de dins a fora, podíem arribar realment a definir molt millor la pregunta que es tenia que resoldre. La possibilitat de posar que l'exèrcit d'estudiants una mica al servei d'una causa en la que creiem, no? I en la que sentíem que podíem fer aquest retorn social que ens sembla a tots que és obligat des de l'escola pública. O sigui, d'alguna manera, el que busquem és omplir el buit que hi ha entre els arquitectes que treballen per privat, i això seguirà existint, i els arquitectes que treballen per públic, i això seguirà existint també, no? Però entremig de les dues hi ha una sèrie de projectes que val la pena donar-los el recolzament des de la professió i creiem que hi ha una responsabilitat, fins i tot. I, si la ciutat perd això, si perd aquesta manera de fer, serà un lloc pitjor per viure-hi, no? El que estàveu fent des d'aquí, les 12 entitats que estàveu operant al barri, era una economia i cultura de proximitat que era un luxe que no es podia permetre a la ciutat de perdre, no? Can 60 és una fàbrica taller aquí al barri del Raval de Barcelona, que és on ens trobem situats ara mateix, que l'any 2015 presentava una problemàtica de que un fons d'inversió estranger havia comprat l'edifici, el volia demoldre i volia convertir-ho en pisos de luxe per turistes. Això presentava una doble problemàtica. D'una banda patrimonial, en el sentit de que feia desaparèixer una peça patrimonial de la ciutat de Barcelona de la industrialització abans de la demolició de les muralles, i de l'altra, en quant al patrimoni immaterial, el qual volia dir que feia desaparèixer tot el teixit cultural i associatiu que tenia un impacte social al barri. No hay que olvidar que la calle Riereta era la calle de los talleres de artistas, ¿no? En los años 90, ¿no? Más o menos, ¿no, Martí? Tenía muy claro que este edificio se debía catalogar, ¿no? Pero en ese proceso, la pregunta que nos surgió realmente fue, ¿y a nosotros quién nos cataloga? Y que en vuestro dossier, en vuestra manera de ser con los estudiantes, pues de manera, yo creo que bastante bien aglutinada, fuisteis muy capaces de hacer entender que los edificios en sí mismos no tienen importancia, que el patrimonio se puede restaurar, se puede recuperar, se puede catalogar, pero hay veces que lo importante es que lo que ocurre en esos edificios es lo que hay que dar importancia, no? Llavors aquesta feina d'amalgamar que fa arquitectes de capçalera resulta essencial, perquè de fet tot això es fa comprensible, es fa únic. I fa sobretot que tots prenguem consciència de realment on estem. Fa com si miréssim fins i tot una mica des de fora. I això és el que va permetre més endavant anar treballant, que l'Ajuntament finalment comprés adquirís la fàbrica amb el beneplàcit de tots els grups polítics d'aquell moment. Si no releu a mereixer, un de deixar fer així de part ara. Ens estem adonant que les bones obres d'arquitectura depenen de la col·laboració de molts agents, entre els quals, evidentment, estan els usuaris. Estan els clients, estan les promotores públiques, els regidors públics, els tècnics municipals, etc. Jo crec que aquest procés de Can 60 exemplifica un resultat que, com explicava en Martí, només es podia donar
amb la col·laboració de diferents agents, alguns interns i alguns externs. Si no ens haguéssim sumat tots, no haguéssim arribat fins aquí. Jo crec que va ser l'oportunitat de demostrar que treballant en col·lectiu, coneixent des del començament les situacions que s'han d'atendre, es podia arribar lluny. Can 60 jo crec que va ser un pas clau per arquitectes de capçalera i per entendre el que fèiem i per entendre quines eren les aportacions que podríem fer. A tota ciutat hauria de tenir oficines d'arquitectes de capçalera, diguéssim, a cada barri perquè els privats puguin anar allà. Té una franquícia d'arquitectes.